Las relaciones entre Inda y Carazo creo que son pitjors que entre el Real Madrid y el Bayern. Pero en aquest cas, yo creo que vivim en una especie de... Va descriure molt bé el nostre amic i company Alfredo Martínez, en una especie de futbol cainita on uns s'apunten als altres amb el dit, no? I si el Barça busca una mà negra al seu moment, ara sembla que el Real Madrid també té la necessitat de trobar un culpable, no? Algú que l'hagi assenyalat abans de la sanció. Recuerdo que la denuncia de la... Però escolti'm el que dic, que no tingui pensat abans i després... Perquè a vegades li dono la raó a vostè. No, no, segueixi. No, no. Que todo lo, no viene por osmosis, ¿me entiendes? La denuncia que tuvo el Fútbol Club Barcelona de los del Fútbol Barça, sí, vino por una denuncia de un de una señorita, ¿eh? De no sé si de Ucrania o de no sé qué. Sí. Vino por ahí, ¿eh? O sea, que ahora no sé qué es en Madrid, de la UEFA, porque puede haber alguien que los ha denunciado. O el Atlético de Madrid. Sí, pero aquí el tema está que al Saudí. A mí lo que me molesta de todo esto es que el Manchester United no tiene chavales también. Como el Madrid, como el Atlético. Molts equips, sí, sí. El City no tiene tan bien. Molts, sí, sí, sí. El Liverpool no tiene tan bien. El Bayern Múnich no tiene, vamos. Que esto es de jugador. Sí, que caigui una sanció imposada per la UEFA, que és un organisme que fa certa pudoreta, tant igual o més que la FIFA. Sí, sí, que donen lliçons de moral. Sap una mica greu. No sé quines armes tindrà el Madrid per... desfer-se d'aquesta sanció. Es desfarà? Creieu que es desfarà? Hombre, ha anunciat avui Tebas, el president de la Lliga de Futbol Professional, que en aquest cas ja, per iteració, després que hagi estat sancionat el Barça, no només el Barça, sinó el Madrid i l'Atlético de Madrid, ara serà ell mateix qui denunciarà, no? Però m'encanta aquest moviment quan el Barça ja acaba la seva sanció. Però que és perquè ja perjudica a tres equips de la Lliga Espanyola. Sí, clar, però ho fa quan un dels perjudicats ja ha complert amb la seva sanció. Atenció, que em fa gràcia. Però Tebas ha dit públicament que és del Madrid. Amb això no el defenso, ni molt menys ni el recolzo. Ni connectis una cosa amb l'altra. No, no, ni connecto, però bueno, dic, jo soy del Madrid. I si ara ell diu, bueno, habrá que hacer algo para defender el Madrid. Ell sabrà el que fa. Després, si hi ha crítiques, que no es molesti. I si es molesta, mala sort. Però del Tebas ha meado fuera el tiesto. Bueno, sí. Porque cuando el Barça no movió una tecla, ya la están moviendo todo el piano. Hombre, no hay derecho. No, però pensa que ell és la punta de llança d'una agrupació que representa 40 equips professionals d'Espanya. Quan això no és un cas singular que passa només a Barça. Perdóname que me ría. Sinó que es repeteix amb els tres últims campions de primera divisió, és lògic, jo crec, que el president d'aquesta institució vagi a parlar amb les instàncies que siguin necessàries. En aquest cas, Tebas ha volgut prendre les regnes i donar la cara pels seus equips. Le ningunees al Barça. I donar la cara per la Lliga de Futbol Professional. Al mejor equipo del mundo. A este equipo que gracias al fútbol base tenemos a Messi y estamos gotando de Messi. Gràcies a Gaspar i a Núñez, que van fer veure... Rebentarà el mercat, Florentino Pérez? Sí, va a rebentar... Se quiere gastar hasta 500 millones. ¡Ostras! Mira, mira. La lista. La lista de compra. De Gea, 30 millones. Però hi ha fax o no? Perquè si tenen 30 milions, si no hi ha fax, no serveix de res. No, está... Correcte, sí, sí. De Gea tiene la promesa... Bueno, el fax, supongo que se habrán comprado uno nuevo. Suposo. El De Gea tiene la... El Manchester... El compromís de venir. El compromiso de si volvió al Madrid. Bueno, si no hi ha indemnització. 30 millones. Lateral izquierdo, que busca un lateral izquierdo, Ricardo Rodríguez, 30 millones. Pogba, 100 millones. Marco Verratti, 70 millones. Pero tampoco es Verratti. 110 millones. Lewandowski, 100 millones. Y si falla Lewandowski, tiene la Morata, que para repescarle tiene que pagar 35 millones. Molt bé, el futbol base del Madrid, 35 milions d'euros per repescar una cosa que has fabricat tu. Suma todo esto y está casi 500 millones. He escoltat declaracions d'euros. Algú haurà de sortir? No, claro. Saldrà el James, saldrà Isco. Ui, el James. O Cristiano Ronaldo, avui Florentino Pérez. El James, perdón que te lo diga, pero es el mayor juerguista de todos los que hay o que se visten de blanco.